Jo sóc l'Alba Ramírez, sóc la violinista de l'ensemble. Per mi, aquest projecte ha sigut molt interessant perquè ha representat mesclar música clàssica amb elements nous per una intèrpret de música clàssica com pot ser el jazz. Quan ens van proposar fer el Trencanous com de manera jazzística, vam pensar, ostres, quina bona pensada aquest projecte, perquè és una música que s'ha tocat molt, que tots coneixem moltes vegades, però és com una manera nova d'imaginar-lo, és una manera de poder tornar-li a repensar, de tenir una vista diferent i també poder jugar una mica amb la música, no? Al final, quan en un compositor ens donen aquest tipus de regal, pràcticament ho podríem dir, de poder treballar d'aquesta manera amb una música tan bona, és quasi un joc i t'ho passes superbé. A més, poder incorporar també el tema de l'escena permet que moltes coses que únicament musicalment potser no s'aguantarien i tenir una dimensió més a l'afegir al treball. Això és superxulo, sense pensar el contacte també amb el públic infantil, que dona una dimensió totalment nova i dona també una manera d'enfocar les coses molt diferent. Ha sido una oportunidad para hacer algo que nunca había hecho, que arreglar y componer. Y bueno, todo el proceso de analizar una obra, las piezas que me tocaron en concreto, analizar y luego tratar de traducirlo, ¿no? De una manera creativa a lo que yo pudiera imaginarme, ¿no? De cómo podría sonar. També el fet de treballar amb músics de jazz tan bons com els que hi havien tocant amb nosaltres, a totes les cordes ens ha donat una experiència d'improvisar, de fer efectes, de recursos harmònics que si no, no haguéssim tingut. I ha sigut molt interessant i ens ho hem passat molt, molt bé i ho hem gaudit molt. Aprender cómo es trabajar con un proyecto así de tantos músicos, de arreglar música para 10 personas, ¿no? De cuerda, de viento. Realmente hacer algo que la gente lo vaya a escuchar y que como que vaya a tener una repercusión de alguna manera, pues ya te pone en una situación como profesional, ¿no? De decir, vale, esto se va a presentar, se va a escuchar y tiene un propósito creativo, artístico, i una projecció també. Un cop envies la teva música, els músics comencen a treballar les partitures, comencen a fer existir aquesta música que tu t'has inventat a casa teva i que no existeix, són boletes en un paper, i ells fan que soni de veritat. A part d'això, després se li ha de sumar l'escena, que això encara és més espectacular. A veure, la teva música que tu t'has imaginat bé aquí, potser hi haurà una ballarina que farà aquest tipus de joc perquè és l'escena que li toca, no? Veus els assajos amb els actors, veus després la representació i veus com la teva idea inicial de casa teva s'ha anat transformant i ha anat evolucionant sempre cap a millor. El millor de tot ha sigut que el Conservatori ens donés aquesta oportunitat de fer una producció amb el Gran Teatre, ja que és una institució tan gran i tan professional que els músics encara ens queda un pas una mica per accedir-hi. És una mica difícil a vegades accedir-hi. Bueno, has de tenir molta paciència, hi ha molt nivell a fora que ve provant d'entrar a l'orquestra. I d'aquesta manera doncs, hem tingut una oportunitat a partir del Conservatori fer una producció amb ells que si no, no haguéssim tingut. I això ho valorem molt. Estudiar al Conservatori del Liceu és com formar part d'una família, perquè et sents molt acollit i passen moltes coses i generes molts llaços amb tot tipus de persones, tant amb alumnes com amb professors. Clar, el fet de poder tornar aquí al Conservatori a fer un projecte així, que a l'orquestra t'has trobat amb excompanys, altres gent que estava estudiant quan tu vas marxar i que continua estudiant, no? Fa moltíssima il·lusió per tornar a tenir aquest contacte amb aquesta gent, tornar a les instal·lacions que tant has estimat durant tant de temps i que continues estimant-les, i també l'experiència de veure com ha canviat la vida fora del Conservatori. També jo quan vaig entrar al Conservatori era molt diferent de com vaig sortir d'una manera molt més rica a nivell musical, he anat madurant més, m'he anat trobant experiències professionals i al tornar m'he trobat amb companys que els hi ha passat el mateix, que van entrar d'una manera, van sortir d'una altra i que en el món professional han canviat molt. I el fet de tornar-nos a trobar després aquí doncs ha sigut super, super enriquidor perquè veus com ha canviat tothom a fora i d'alhora també veus la gent de dins, com estan els processos i tot ha sigut molt fàcil i molt, molt, molt xulo.